Les malalties hepàtiques cròniques són molt freqüents, però estan infraestimades. En realitat, la mortalitat per malalties hepàtiques és molt elevada, de manera que la cirrosi hepàtica i el càncer de fetge causen la mortalitat d'aproximadament 2 milions de persones cada any en el món i estan entre les 10 primeres causes de mort. La cirrosi és una malaltia que es desenvolupa molt lentament i no produeix símptomes, de manera que molt sovint, quan es diagnostica, està en una fase molt avançada i ja no té possibilitat de tractament. L'estudi que hem realitzat amb un consorci internacional el que fa és que, basant-nos en variables molt simples, que són variables de laboratori, podem fer una predicció de quina és la situació de normalitat o d'anormalitat del fetge d'una persona i també preveure la possibilitat d'aparició de complicacions a llarg termini, de manera que podem preveure la possibilitat que una persona tingui una cirrosi a llarg termini i acabi morint del fetge. L'aplicabilitat d'això seria semblant en els factors de risc cardiovascular que existeixen des de fa molts anys, que prediuen si una persona té un risc de patir un infart de miocardi. Doncs en aquest cas seria semblant, però el risc de patir una malaltia hepàtica greu. I això és important perquè podrà tenir aplicabilitat en quant a diagnosticar de manera precoç aquestes malalties i fer un tractament abans que els pacients desenvolupin una cirrosi i puguin morir de cirrosi. Per tant, l'aplicabilitat és molt important en una àrea en què fins ara no hi havia cap possibilitat de diagnòstic precoç.